não aparecia nada na creu de mar. Nos altres perdidíssimos dormidores, a cops d'escombra manejàvem armes. Volaven espardenyes, la bombeta ni un bril de llum no feia d'espantada. Venien maquis a trucar la porta. El gust sota els llençols es masturbava. Fora del somni, qui ens celebrava, Jordi? Herois que revestia dalt de l'alba, nosaltres renaixíem cada dia amb aquell sol d'amor que combregava. O joia de les joies, fins l'inhòspit coró de Sant Egistre ens figurava i els rossinyols cantaven a Maria quan ens entraven a plemats als arbres. Crist ens pujava com la primavera. És ara que la ratlla dels 40, mur decisiu arran de bisbe, el dubte t'assalta i ja no saps si penjar els hàbits. Jordi, no sents la pluja? És una música damunt les fulles mortes de la plaça, el ritme de la màquina d'escriure deixa la plaça tota desolada. Tornàvem de vacances estiuenques amb les paletes plenes d'enyorança i amb fotos d'angelets a la cartera, la boca lluny com una rosa blanca. Oh, la ciutat del nom que tot sol sona, amb una H, jo, i amb una caixa de morts ben morta sense el mort a dintre, i amb una glòrica de llençons encara. Tancàvem dins la diminuta cel·la, clara de somnis i d'anyols, la tarda subsumida que moria darrere el castell vell apunyalada. De solitud vivíem i moríem. Tot de poetes ens acompanyaven, més que Tomàs d'Aquino i Aristòtil, López Picó, de nit inseparable. El Quim Carner, l'inaccessible Riba, el Principès Garau i el Pany Sagarra, granítiques columnes que sostenen el temple de les muses catalanes. Camins i vins i tardes i oliveres rimaven amb les tropes a matxar. Encara la tristesa no els havia portat el de Modest en l'or de Sartre. També sentíem el respir molt íntim dels quatre amics de Barcelona, els quatre. La resta dels barcelonins pateixen d'un mal no enregistrat que és incurable. Amic, amic, tu sempre em mires des de la pedra que em vas dur de Terra Santa, quan anys enrere tu, cosmopolita, jo pasturava meus dalt de l'ola vaig fer. La xupa no m'escalda i tant com gasta. Adéu, senyor Canonge. Recorda't dels rectors i dels vicaris. Digues al bisbe a veure si ens acullen el sol els capellans dalt com els guàrdies civils i els pobres mestres. De no fer-ho, ens trobaran un dia morts de gana. Besa la teva mare de part meva. Els seus dolors com brillen. Els de casa teva van fent, els teus també. Si es queixa la mare de dolor, el pare estava. La vas, la teva pàtria s'estorba. No tenen un fill com tu, però les passa. Bon negres per poder fer bullidolla. Les pàdigues, si paren, si no paren. Saps que t'assembles amb dubset de rostre? I què me'n dius de Jacqueline el nazis? Vas a favor o en contra de la píndola? El papa la té ben ennuerada. S'amor la Pepa Curta, la recordes? De veure, diuen, una mica d'aigua. Saps l'últim acudit d'en Pepsi? Pleguem que encara en resta la pregària i encara plou. Ja sento que els pagesos diuen plou, plou, però plou poc, queixant-se. Aigua més aigua, que de vi ja en venen. Doncs tant si plou com si no plou, acaba. Jordi estimat, quan sortiràs del temple que t'adrelici avui aquesta tarda, hàbits flamants, marques el lent corroma, que no t'esquitxin les pixoses gàrgoles. Passem al poema molt gramàtic a la fam. Davant d'un quadre del pintor nord-americà Paul Tarkenne.
Regional aquí a Barcelona amb una exposició. Diu: ai, aquests ulls, no són infants, són ulls, galàxies apagades de fa segles, que des de cels absurdament absurds s'acosten i s'acosten a la Terra vertiginosament per esclafar-la. S'amaguen sota túniques molt púniques, ventres de bombo i cordes de guitarra, en un concert macabre de sirenes i bombes i més bombes i més bombes. S'han esberlat els 7 segells d'enguida i desfermat els 4 vents de l'opa a tot galop el cavall guany dels cigres ciutats d'amor impens, vens el món. Ja només resten ulls sota entre la cendra, ulls que no poden caminar de nens i van baixant lentíssims esglaó per esglaó la ruda escalinada que els porta cap a llims irredimibles. Ulls que no poden ni jugar de tristos, uns reis dolents se'ls han endut les mines desposseint-los fins i tot del somni. Ulls que no poden ni plorar d'ajuts i ni davant la mare no somriuen. Focus que fossin, no de llum, de fosca, dins una nit més clara que el migdia, i ens enlluernen com milers de cotxes en caravana els vespres de diumenge, quan rics de guerra i escurats de ruïna tornem de veure el bar sobre la platja. Contra els inútils esgarips de resta, vells de voltor, de mica en mica secs, els han anat deixant buidats de joia, profundes coves de profunda fam, on ressonada s'ha magnificat la veu del qui digué: ai de vosaltres, allò que els feu és a mi que ho feu. Per què pariu, o dones? Vindrà dia que us negareu a donar llum la mort, i si floreixen roses a Versalles, es marciran de pena i de vergonya. Sempre aquests ulls, terribles ulls mirant-me. Oh, despengeu el quadre que no em deixa fresc d'haver dinat a les 7 portes.